Tavèrnoles ha inaugurat aquest diumenge 20 d'octubre la Festa Remensa, una festa per gaudir amb tota la família, descobrir l'entorn privilegiat del municipi i participar en les diferents activitats que ofereixen. La Festa Remensa agafa el relleu de la Fira Sant Galderic, que se celebrava els darrers anys. El fil conductor d'aquesta nova festa es remunta al juliol de 1485, quan una colla de pagesos de Remensa de Tavèrnoles van prendre el castell de Sabassona i en van fer fora el baró. Sorgeix a partir de que hi havia la Fira de Sant Galderic, que es portaven ja 11 edicions, però semblava doncs, que caldria una mica un revulsiu per canviar i tenir com una mica de tema. Semblava que no hi havia un tema director de tota la fira. I a partir d'aquí, uns fets històrics que vaig localitzar a l'Arxiu Municipal de Vic, de la presa del castell de Sabassona el 1485, doncs es planteja l'Ajuntament girar la fira i doncs poder començar la primera Fira Remensa de Tavèrnoles. La posada en escena de la representació de la presa del castell de Sabassona ha estat el principal atractiu de la festa, on una cinquantena d'actors han reconstruït aquests fets reals ocorreguts a Tavèrnoles a finals del segle XV. El plat fort ha estat la recreació històrica dels fets històrics de la presa del castell. La presa del castell és en el moment en què 1485 els pagesos de Remensa prenen el castell en el marc de tota la revolta remensa de la Catalunya Vella. Llavors aquí a Tavèrnoles hem pogut localitzar ben bé els fets concrets, documentant els personatges principals que apareixen en aquest fet i per tant ens ha estat doncs, amb certa facilitat poder teatralitzar la història, cap i a la fi, la història de Tavèrnoles i una part d'història també de la Catalunya Vella. Un dels objectius de la Festa Remensa ha estat vincular-hi la gent del poble. Estem molt contents de la participació que hi ha hagut perquè a la cursa hi han hagut cap a uns 100 inscrits, als dos passes de la recreació històrica hi han hagut també cap a uns 100 en cada un dels dos passes, hem exhaurit les entrades, de fet, hi havia gent que avui venia aquí al poble per intentar també agafar entrades i ja estaven exhaurides des de meitat de la setmana, per tant, la rebuda ha estat molt bona, estem molt contents i tot això ens dona doncs, una bona manera de plantejar-nos una propera fira, una propera festa remensa de cara a l'any que ve. Exhibicions de ferradors de cavalls i defiladors, tallers infantils i ponis han estat altres activitats que complementen la Fira Remensa.